l'enxart. Venim aquí per estudiar. Per estudiar. Arribem a les 8. Tot això no està buit. Joves al passadís. 6 hores aquí dins. Projectes trobaràs. Formació sanitària. Amb aules adaptades. Camines preparades. Matèries adequats. Tots esterilitzats. Aprenem tots plegats. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. Educació física a primera hora. Us naves, anem a córrer. Esport sense parar. Cos i salut millorar. I quan tornen al pati, Això no hi ha qui ho descarti. que l'esmorzar no falti. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. Cultura i valors aprenem. Emocions gestionem. Adquirim experiència. Respectem la docència. Per conviure millor. Anem a orientació. Ai, acceptació. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. 1. We speak and sing along. Right. Read and listen all day long. 2. Together we talk and discuss. To practice your English, come with us. 3. We love English so much. Our skills will surely hatch. 4. On apprend français en chantant. 5. Parce que c'est très amusant. Amb solidaritat, dins la diversitat, sentir-se valorat. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. Català i castellà, llengües vehiculars, i amb literatura Aprenem escultura. filo ajuda a pensar i poder opinar, important raonar. Per saber calcular. A mateix has d'anar i poder esbrinar quin és el resultat. Saber fer equacions. I també les fraccions, resoldre operacions. Estem a l'enxart. Estem a l'enxart. Anem tots a estudiar. Anem tots a estudiar. Estem a l'enxart. A plàstica tenim una aula petitona, però que té moltes coses que podem utilitzar. Uns volen dibuixar, altres també pintar, mai deixem de crear. A Tecno construïm, a història revivim, i amb geografia sempre viatjaríem. L'objectiu sempre està nous horitzons cercar, dins de la trajectòria. Estem a l'enxart.
i minerals per conèixer la vida. Mai ens és avorrida, ensenya'm alegria. A música cantem, amb flautes aprenem, les notes solfegem, èpoques contemplem. Sentiments aflorats, ritmes desenfrenats, gaudim per anar a tocar. Estem al Benxacar.